El Pla General és un document estratègic d'ordenació urbana. Inclou estudis de mobilitat, de paisatge, un pla acústic, entre altres. La seva definició i el seu desenvolupament tenen repercussions econòmiques, socials i ambientals. L'Ajuntament de Castelló ha impulsat la seva redacció perquè des de 2009, quan va ser anul·lat pels tribunals, no disposem d'aquesta eina bàsica a la nostra ciutat. Aquest pla definirà quin és el model de ciutat per als pròxims 20 anys i volem que tu participes. Què fa un pla general? Regula els usos del sòl, reserva espais dotacionals per a col·legis o centres de salut, distribueix zones verdes, dissenya noves i millors connexions viàries, determina on es pot construir i on no, delimita zones de sòl industrial i traça infraestructures. Com ha de ser? Tot pla general ha d'ajustar-se a les normes que regeixen el desenvolupament d'aquests plans. El seu contingut no pot vulnerar la legalitat. També ha de ser viable des d'un punt de vista tècnic i sostenible a nivell econòmic i ambiental. En definitiva, planifica l'ordenació urbana de tot el terme municipal i determina el model de convivència del qual ciutadans i ciutadanes volen dotar-se. Per això és important la teua participació. Volem que Castelló tinga el pla general que tu vols. Suma't al procés participatiu que hem obert en els barris. Perquè la teua opinió compta. Acudeix a les reunions que es convocaran per districtes. Un total de 17 reunions entre veïns i tècnics, de desembre a febrer, amb una zona didàctica per a públic familiar, un espai informatiu i recollida de propostes ciutadanes. En aquestes reunions podràs aportar les necessitats del teu barri, plasmar el teu model de ciutat i fer arribar la teua visió particular per a millorar la qualitat de vida global de la ciutat. Consulta les dates en plageneralcastelló.es. Una vegada finalitzat el procés participatiu, es completarà la redacció del Pla General, que tornarà a sotmetre's a exposició pública. L'aprovació s'obtindrà quan s'hagin resolt les al·legacions i s'hagi rebut la conformitat de diferents administracions. I, finalment, serà la Conselleria de Vertebració del Territori la que aprovarà definitivament el Pla General de Castelló. El futur comença ara. Hi participes? Ajuntament de Castelló.